Bon dia, buenos días, good morning. Benvinguts i benvingudes a aquest nou InnoBreak de la Fundació iSocial. Com sabeu, els InnoBreaks són breus webinars d'una hora i mitja de durada en què la Fundació iSocial us oferim cada 2 mesos una selecció de les millors experiències locals i internacionals d'innovació en serveis socials que hem publicat prèviament a l'apartat Banc d'Innovacions de la nostra web. La Fundació iSocial vam néixer fa 5 anys per iniciativa de diverses entitats del tercer sector per impulsar la innovació en el sector dels serveis socials. Actualment comptem amb 16 entitats membres, desenvolupem projectes de recerca i innovació i oferim programes de formació i activitats obertes per als professionals i les organitzacions del sector, tant públiques com privades. I per impulsar la innovació del sector dels serveis socials, la Fundació iSocial connectem i fem de pont entre el tercer sector, les administracions, les universitats i les empreses, i alhora aportem coneixement i experiències d'altres països mitjançant activitats internacionals, entre altres, com els InnoBreaks. Doncs bé, a l'InnoBreak d'avui tindrem l'oportunitat de conèixer dues iniciatives que donen resposta a les vulnerabilitats sorgides en els entorns digitals des de dues perspectives diferents i complementàries, adoptant en un cas el rol de servei de detecció i d'acostament als joves amb necessitats de suport i en l'altre cas definint un canal d'alerta per als adolescents i joves. Estem parlant, en primer lloc, de Digital Street Work d'Alemanya, que trasllada a internet l'enfocament del treball de carrer amb joves. I de l'altre, BResol de Catalunya, que és un omnicanal digital d'alerta que ofereix a les organitzacions posar a disposició dels infants i adolescents aquest canal per prevenir i detectar situacions d'assetjament. Ens ho presentaran des d'Alemanya Jonas Luz, de Digital Street Work, i des de Catalunya la Chiara Vilchez, de BResol. Vull agrair a en Jonas i la Chiara la seva gentilesa que han tingut per presentar-nos avui aquestes dues iniciatives als InnoBreaks de la Fundació iSocial. Res més, li passo ara la paraula a la Irene Rodríguez, de l'equip d'iSocial, que us indicarà alguns detalls pràctics de la sessió d'avui abans de donar pas als dos ponents. Bé, ara no sé si serà la Irene o la Marina, ella mateixa que es presenti. Gràcies. Bon dia a tothom, soc la Marina Sampaio, cap de formació i recerca d'iSocial, i us explico una mica com funcionarà. Cada presentació durarà uns 25 minuts. El primer ponent parlarà en anglès, llavors teniu l'opció de traducció simultània anglès-català i anglès-castellà. Si desitgeu activar-la, heu d'anar a la bola del món que sortirà a la part inferior de la vostra pantalla, on diu interpretació, i allà hi cliqueu la llengua que voleu escoltar. Podeu silenciar l'àudio original clicant Mute Original Audio. Un cop acabi la seva ponència, per la segona presentació, que serà en català, podeu desactivar la interpretació o pels que voleu escoltar en castellà podeu mantenir la interpretació en castellà durant tot l'InnoBreak. Entre una presentació i l'altra farem 2 minuts de pausa per facilitar la feina dels intèrprets i per aprofitar també que pugueu fer arribar les vostres preguntes. Per formular les vostres preguntes teniu també a la part inferior de la pantalla un botó que diu preguntes i respostes. Allà us apareixerà un xat i podeu introduir les vostres preguntes. Així doncs, passem a la primera presentació d'avui, a càrrec de Jonas Luz, de Digital Street Work. Thank you. So, thank you, Marina, for the introduction, and also thank you to the iSocial team for having me and also giving us the convidat i per donar-me l'oportunitat de presentar-vos el projecte de Digital Streetwork a aquest públic internacional. Vaig a compartir ara la pantalla.
Molt bé, ara hauríeu de poder veure la meva pantalla. Perfecte. En els propers 20 minuts m'agradaria fer una breu presentació sobre quin és aquest projecte, el de Digital Streetwork. Com ja s'ha dit, soc Jonas Lutz, treballo pel Consell de la Joventut Bavaresa i treballant amb la coordinació del projecte Digital Streetwork. Bàsicament és això, així que passem a coses més interessants. Abans d'entrar en més detalls sobre què és aquest projecte, voldria fer-vos una breu presentació de què és aquest Consell de la Joventut Bavaresa, que és l'entitat per la que treballa, i que també és l'entitat responsable del projecte Digital Streetwork, perquè així potser entendrem millor com s'estructura aquest Consell, perquè de fet el projecte segueix precisament l'estructura del Consell de la Joventut. I per començar, primer, Baviera forma part d'Alemanya, com sabeu, aquí ho podeu veure assenyalat en vermell en el mapa. Es tracta de l'estat federal més gran d'Alemanya i és on hi ha més població, el segon que té més població, perdó. Estem parlant d'uns 13,4 milions de persones. El Consell de la Joventut Bavaresa és una entitat permanent per les associacions de joves a Baviera i inclou organitzacions, associacions i iniciatives de joves. És una entitat pública reconeguda pel govern bavarès que presta serveis a la joventut. Per exemple, la formació de treballadors joves. Inclou 103 districtes i també inclou consells regionals com a membres. Per tant, és una gran associació a Baviera. El principal propòsit d'aquest consell és representar els interessos dels joves a Baviera. En primer lloc, voldria explicar-vos breument quina és l'organització i l'estructura de Digital Streetwork. Després parlarem de la part més important, que és bàsicament què vol dir Digital Streetwork i com funciona. I finalment us donaré algunes xifres perquè tingueu una idea més clara sobre quants joves utilitzen aquest servei pel seu compte. El projecte està finançat pel Ministeri Estatal Bavarès de Família, Treball i Assumptes Socials, a través del Consell de la Joventut, que és el responsable d'executar aquest projecte. La tasca de Digital Streetwork és transferir el concepte de treball pels joves, és a dir, dels treballadors que van allà on són els joves, per exemple, a parcs o a estacions, entorns públics, i traslladar aquesta idea i passar-la a internet. També se'ns va demanar que desenvolupéssim estàndards professionals per aquest tipus de tasca, perquè no està molt establert a Alemanya, i així ho vam fer. A mà dreta podeu veure el mapa de Baviera. Baviera té 7 districtes administratius i tenim 2 treballadors digitals per cadascun d'aquests districtes. Per tant, en total, 14. I podeu veure també aquí les seves imatges, tot i que són una mica petites, però així ja teniu unes cares que posar. Què és Digital Streetwork? Doncs és una nova forma de fer tasca social amb els joves. Té lloc en un entorn digital on viuen també els joves. I la idea és molt senzilla i segueix la idea de la tasca als carrers. Els streetworkers, com li diem, s'adrecen als joves a les xarxes socials, sigui Discord, TikTok, Instagram, Snapchat i molts d'altres. I passegen pels fòrums, van als grups de les xarxes socials, van a servidors de jocs i, en primer lloc, són part de la comunitat, interactuen amb la comunitat
I quan veuen missatges on una persona jove indica que potser necessitaria ajuda o suport d'alguna mena, doncs llavors hi entren i ofereixen un tipus d'orientació per internet que requereix d'una barrera molt baixa. Això seria la teoria. A la pràctica seria una cosa semblant a això. Aquí tenim un missatge a la plataforma Yodel que bàsicament ve a dir quan somio tinc amics i m'abracen i m'ho passo molt bé i puc parlar de qualsevol cosa, tant de bo això també ho tingués a la vida real. És un missatge real, de fet, d'un jove o una jove que expressa aquesta sensació de soledat i de sentir-se anònim. I la Jenny, la street worker que podeu veure aquí la imatge a mà dreta, és de fet la Jenny, efectivament, doncs aquest missatge diu mira, he vist el teu missatge i si necessites algú amb qui parlar, doncs em pots escriure un missatge directe i et puc ajudar i donar-te suport i mirar de trobar una solució al teu problema. Bàsicament, és així com comença la part d'orientació. Es comença des de molt bàsic, on aquests treballadors socials s'adrecen als joves que han conegut a les xarxes socials i que troben que han expressat una necessitat d'orientació o que potser busquen algú amb qui parlar. Abans de començar pròpiament amb l'orientació, la Jenny, en aquest cas, explicaria què és Digital Streetwork, com funciona, també explica què podem fer i també quines són les limitacions d'aquesta orientació per internet. En aquest sentit, doncs, mirem de ser molt transparents en el nostre servei i també busquem donar als joves l'oportunitat de ser tan anònims com sigui possible. Òbviament, no hi ha una anonimicitat plena a internet, però tot i així, els joves poden decidir si volen mostrar la seva cara, si volen fer servir el seu nom de veritat o si volen fer servir un àlies, si el perfil personal a la plataforma és visible o no. Per tant, mirem de donar-los tantes possibilitats com sigui possible per tal que ells es mantinguin en l'anonimat en la mesura del possible. I com que estem en xarxes socials, també aconsellem que no comparteixin informació personals i que siguin conscients de possibles problemes amb les dades que hi puguin haver en aquestes plataformes. També recomanem que utilitzin canals de comunicació que siguin més segurs amb les dades, però al final correspon a ells, als joves, si volen canviar de plataforma o no. Si el jove o la jove vol ajuda, llavors mirem de trobar una solució individual. És a dir, no és una orientació que sigui la mateixa per a tothom, sinó que és individualitzada en funció de la persona i en funció de les necessitats que tingui. Si el jove decideix que no vol, per exemple, parlar amb la Jenny quan li ofereix d'orientar-lo, o decideix que ja està bé, o potser torna al cap d'unes setmanes després, doncs tot això està bé, perquè el nostre servei és voluntari en aquest sentit. No tenim tampoc restriccions sobre els temes. Els joves poden parlar amb els Digital Streetworkers de tot allò del que vulguin. I, de fet, en aquest sentit tenim experiències que són molt útils perquè hi ha molts centres o entitats d'ajuda especialitzada, però sovint els joves no els coneixen i, per tant, es poden adreçar a nosaltres i nosaltres podem veure si és una qüestió que podem resoldre nosaltres o si és, per exemple, una qüestió que no ens correspongui a nosaltres i que no es puguin resoldre a través d'aquesta orientació, però sabent a qui caldria derivar-los. Si un jove té una qüestió molt concreta o molt complexa, llavors, en aquest cas la Jenny, li oferiria
que es posés en contacte amb entitats d'ajuda especialitzada. En aquest cas, la Jenny ja no faria aquesta ciberorientació, però tot i així seguiria en contacte amb aquesta persona com a persona de confiança i per acompanyar-lo en el camí que iniciés. Una part molt important també de Digital Streetworks és la xarxa que es crea. La Jenny disposa d'una gran xarxa d'organitzacions que poden aportar aquesta ajuda especialitzada. I bàsicament és això, Digital Streetwork. Quan vam començar Digital Streetwork i vam pensar en el concepte, ens va semblar que estava bé, però calia veure com reaccionarien els joves si els treballadors socials entraven als seus canals de Discord o el que fos i es presentaven dient soc un treballador o treballadora social, que els agradaria o possiblement acabarien fent fora aquella persona del servidor. Han passat les dues coses, però la majoria de joves amb qui ens hem trobat per internet han estat contents i contentes que algú els oferís un programa d'ajuda o d'orientació o que hi hagués aquesta part de consciència en el treball social en els seus servidors. En alguns casos, també vam formar part de l'estructura del propi servidor. Per exemple, en algunes opcions, els joves, els Digital Streetworkers, els hi posaven una etiqueta, un tag, perquè tothom pogués veure que es tractava d'una persona amb aquesta part professional. I es podia clicar allà i accedir-hi. Realment està molt bé que estiguin aquestes opcions i quan es va fer això havíem de poder ajudar aquesta tasca social en un servidor, per tant ens va ser molt útil. Doncs bé, amb algunes dades. Vam començar el setembre de 2021, una mica en reacció a la pandèmia i també per com va influir en la vida dels joves. La idea era crear un servei que no depenés un servei d'ajuda que no depenés del contacte presencial perquè hi havia les restriccions que hi havia durant la pandèmia i, com deia, vam començar el setembre de 2021 i des de llavors han estat en contacte els Digital Streetworkers amb més de 11.000 joves. D'aquests 11.000 se n'han derivat més de 6.000 sessions o d'orientacions per internet i més de la meitat d'aquestes és orientació intensa, com n'anomenem, que vol dir que el jove té un tema complex que no es pot resoldre simplement amb uns quants missatges o amb algunes respostes. A vegades aquesta ajuda dura setmanes i setmanes i potser no cada dia, però es tracta de veure de quins recursos hi ha i quin tipus de solucions es poden oferir i també com ha anat avançant aquell jove per mirar d'ajudar-lo. Doncs, com dic, en un període de temps més llarg i no amb orientacions més breus. En uns 430 casos també hem pogut connectar aquests joves amb problemes complexos amb les entitats de serveis pels joves, per exemple, per trobar una sessió terapèutica de presentació, que és una cosa que a vegades costa a Alemanya. Doncs bé, bàsicament és això és Digital Streetwork. Tenim també una pàgina web on se'ns pot visitar i si teniu cap mena de preguntes estaré encantat de respondre-les durant la sessió de preguntes i respostes i aquí també podeu trobar la informació de contacte a la part inferior de la pantalla. Així doncs, encantat de que us poseu en contacte amb mi i gràcies de nou a la Fundació iSocial per donar-nos aquesta oportunitat. Gràcies. Per la teva presentació. Ara farem una breu pausa. Recordeu que podeu enviar les vostres preguntes i respostes al botó de
preguntes i respostes que teniu a baix a la pantalla. Bé, hem rebut ja algunes preguntes. Moltes gràcies. Veiem que està despertant interès. Ara passo la paraula a Ciara Vilches, que ens explicarà la iniciativa de Birresol. Endavant. Hola, bon dia. Doncs, com ja m'han presentat, soc la Ciara Vilchez, formo part de l'equip de Birresol. Deixeu-me que presenti per aquí. Vale. Doncs com us deia, jo soc la Ciara Vilchez, formo part de l'equip de Birresol i, bueno, en primer lloc m'agradaria agrair a la Fundació Social per l'espai que ens han brindat i per donar espais, no, a propostes que busquen unir la tecnologia amb la intervenció social. Doncs en aquests propers minuts us explicaré una mica de què tracta Birresol, perquè és una molt bona eina per la prevenció i detecció precoç de les problemàtiques infantojuvenils i us exposaré un parell de casos pràctics en centres i entitats. Bé, en primer lloc, la realitat és que no són bons moments per la salut mental dels nens i adolescents i si bé és cert que cada cop existeix una major sensibilització per a aquest tipus de temàtiques, bueno, la realitat és que el suïcidi és la primera causa de mort entre els joves en el nostre país. Són moltes les causes, però de les més importants són l'assetjament escolar i el ciberbullying. I si bé que és cert que parlar de les nostres emocions, dels nostres problemes, ens permet portar a terme un etiquetatge emocional, ens permet regular-nos, és difícil fer-ho si no trobem ni un canal adient ni persones que ens aportin confiança. I bé, us vull parlar també una mica del sector esportiu. La realitat doncs, no és millor i és que us vull presentar una mica l'informe Cases que es va portar a terme l'any 2021 i es van connectar 7 universitats europees per portar a terme un macroestudi d'enquestes a joves esportistes. I, bueno, podeu veure les dades, no? És a dir, 7 de cada 10 van afirmar patir violència psicològica al llarg de la seva trajectòria, és a dir, insults, amenaces, comentaris sobre el cos. El 35% va afirmar patir violència sexual sense contacte, proposicions, comentaris sexuals i, per últim, tenim aquesta impactant dada on 1 de cada 5 va afirmar haver patit violència sexual amb contacte, és a dir, des de tocaments fins a abusos sexuals.
I si bé és cert que cada cop les entitats, el sector està cada cop més sensibilitzat i posem cada cop més esforços, els tècnics cada cop tenen més formació, molt sovint la violència queda invisibilitzada davant de la mirada dels adults. I és que quan un adult arriba a veure, podem dir que ja arribem tard. Llavors, per què no oferim una eina que parli l'idioma dels joves, que sigui digital, que els hi permeti parlar sense cap mena de represàlies des de l'anonimat i poder expressar el que estan sentint? Doncs bé, el que estem parlant és d'un canal d'alertes digital. I no només protegirà els nanos, sinó que també protegirà el centre i els tècnics que treballen en ell. I per què dic tot això? No? Per què protegeix també el centre i els tècnics? Bé, a Berresol estem força preocupats per seguir tota la legislació vigent, i és que, com bé sabeu, aquí a Espanya tenim des del 2021 la LOPIVI, que és l'última llei en protecció a la infància i adolescència davant de la violència. Procurem seguir les seves directrius. D'altra banda, també procurem, no us vull aquí avorrir amb aquest tema, però perquè veieu que procurem seguir tota la legislació, tant amb la llei de protecció de dades, amb la LOPD-GDD, amb la 2-2023, que és la de la protecció de les persones informants, i també seguint les diverses recomanacions de la UNE 70-2022, que tracta sobre la protecció davant la violència en les organitzacions. És curiós perquè aquesta recomanació té un capítol que és el 8.5, que sembla que parli de nosaltres, perquè parla específicament de canals de comunicació davant de sospites de violència. Per nosaltres és molt important el seguiment de la legislació, però també el seguiment del compliance pel centre. Què és això? Doncs són el seguiment de les normes pròpies de l'entitat, que, per exemple, estan en el seu codi de conducta i que mostren el seu tarannà. Bé, amb el Berresol també aquest compliance es veu reforçat. I la qüestió és que posar ulls on abans no existien, en aquesta part de darrere de l'autobús que no hi ha ningú vigilant, doncs es genera un efecte dissuasiu. I això és així perquè és que ara els actes de violència, d'assetjament, tenen menys impunibilitat. Llavors, això farà que els agressors tinguin, doncs, s'ho pensin, abans d'assetjar. I bé, no només per aquest fet, sinó és que ens permet detectar situacions molt més primerenques. I la situació als centres és que el clima és molt millor, la convivència millora, i això no és que ho diguem nosaltres, ens ho diuen els nostres centres clients, i també ens ho diu el nostre baròmetre, i és que cada any nosaltres a les nostres entitats que treballen amb nosaltres els hi passem el baròmetre Berresol, que és una enquesta amb tot un seguit de preguntes sobre assetjament, violències, trastorns de conducta alimentària, i el que veiem, el que responen els nens i adolescents d'aquests centres és que, per exemple, en assetjament, les dades, doncs, són inferiors als resultats genèrics. I bé, i és que portem des del 2016 treballant en aquesta fita, treballant en els canals d'alerta i específicament en els infants i adolescents. Llavors, hem creat tota una xarxa de referents, tota una xarxa de professionals que ens ajuden. Tota aquesta experiència fa que ara mateix siguem una de les solucions estrelles en aquest món. I com va iniciar tot això? Doncs, com us deia, el 2016, el Josep Fígols, el nostre director general, juntament amb les seves 4 sòcies, que són advocades i mediadores, doncs van tindre una idea. Per què? Perquè en una de les sòcies els hi va vindre un cas sobre un suïcidi fruit de l'assetjament escolar i van tindre la idea de proveir una solució tecnològica que ajudés a que això no tornés a passar. És que apostem per l'humanisme tecnològic, no creiem que la tecnologia sigui bona o dolenta per ser, creiem fermament que la tecnologia la podem posar a l'ús de les persones i ens pot reportar molts beneficis. El 2018, la Universitat Oberta de Catalunya va passar a ser soci inversor nostre i des de llavors no hem parat de guanyar reconeixements i no hem parat d'evolucionar. L'any passat, a inicis del 2023, vam arribar a un acord de col·laboració amb Educo, que no sé si coneixeu, però és una important ONG internacional. I, com bé sabeu, nosaltres hem iniciat a Barcelona, a Catalunya,
però a poc hem anat creixent i tenim presència a Espanya, a Andorra, on estem a la gran part de centres educatius i estem iniciant també projectes a Llatinoamèrica, a Guatemala, a Xile i a Equador. Bé, doncs què és Berresol, no? Com ja ens han introduït anteriorment i com us estic explicant, som un canal d'alertes digital i té dos entorns. Això què vol dir? Doncs en primer lloc, com podeu veure a la part superior de l'iceberg, tenim l'omnicanal d'alertes, que és aquesta aplicació mòbil, aquesta web que es pot utilitzar des d'ordinador, òbviament, i des de tablet, on els nanos disposen d'aquesta solució per poder enviar aquestes alertes. Aquesta és la part més coneguda, però després hi ha aquest backend que suporta tot aquest pes, que és la web control, com nosaltres li diem. És la solució que té el centre o l'entitat per la gestió de casos, per poder mantindre comunicacions amb el nano i tindre total traçabilitat de les accions que es van portant a terme. Us mostro una miqueta quina és la cadena. Doncs bé, en primer lloc, el nano, al seu centre escolar, per exemple, o al seu esplai, disposa de Berresol. Doncs, des de qualsevol lloc, des d'on vulgui, mitjançant la tablet de l'àvia, mitjançant el seu mòbil a l'habitació, podrà enviar aquestes alertes, que nosaltres li diem clic, una mica aquest joc de paraules, no només l'acte físic de fer el clic, sinó fer el clic de fer un pas endavant, aquesta valentia d'explicar el que està passant. Doncs bé, triarà després us mostro una miqueta més, triarà un interlocutor, d'acord? Perquè la següent pantalla és un interlocutor, on apareixen totes aquestes persones que el centre ha posat a la seva disposició. Llavors, per exemple, podríeu ser vosaltres mateixes si treballeu directament amb nenos. Doncs hi ha aquests interlocutors que el centre diu doncs aquestes són les persones que més confiança generen entre els nens, doncs el nen tria aquest interlocutor i li envia aquest clic. Llavors el centre que rep, doncs l'interlocutor rep un correu electrònic on no hi ha informació sobre el clic, només se li diu que han rebut un clic. Llavors entra a la web control, que és aquest backend, i a partir d'aquí podrà tant incloure tota la informació que consideri, com anar al mòdul de xat i comunicar-se amb el nen de forma encriptada i pot ser completament anònima, fins a obtindre tota la informació necessària a actuar al món real, no? Perquè al cap i a la fi el mètode tradicional, el que tots coneixem d'intercanvi d'informació és la parla, no? Doncs no és gaire més diferent que quan un nano et ve a la porta i t'explica m'està passant quelcom. Bé, tanquem aquesta barrera, primer tenim aquest món digital que parla més el seu idioma, traiem la informació necessària i després actuem al món real. Aquí veieu una mica la vista dels interlocutors que us deia abans. La configuració és múltiple, és a dir, es poden configurar des de noms directes i els seus càrrecs, des de les temàtiques que poden abordar, podem ficar una bústia de suggeriments o de problemes, això segons el centre vulguin. I bé, si bé Berresol al principi ens coneixien com la app contra el bullying, com heu vist, no és del tot cert, perquè ni és del tot una app, que sí que la tenim, però també tenim la part web amb les mateixes funcionalitats, ni és només contra el bullying. Al cap i a la fi, l'assetjament escolar i el ciberbullying és molt i molt important, però quan obres el paraigües, la pràctica, què et diu? Que no només hi ha això. Llavors, Berresol és completament vàlid per detectar i prevenir situacions de trastorns de la conducta alimentària, abusos, violència de gènere, addiccions. Bé, el paraigües és molt gran. I si bé també estava pensat en inicis per a escoles, què ens diu la pràctica també? Que tots aquests problemes no només estan a escoles, estan a tots els territoris on els infants i el jovent tinguin cabuda. Llavors, centres esportius, centres d'oci, centres de protecció, és curiós com la pràctica et porta a vegades a virar cap a obrir plànols quan pensaves que anaves cap a una altra banda, però no és així. Bé, us mostro una mica la cadena perquè veieu des de l'APP quin és el circuit que segueix un nano, no? Doncs tenim el fes un clic, que és la part inicial, doncs fem aquest clic, canviem el xip i posem el codi de l'entitat. Aquesta és l'única informació que es demana en un principi per enviar un clic, és a dir, cada centre té un codi propi Berresol que introduint-lo porta a l'entorn específic del centre. Selecciona després a l'interlocutor, a la persona que li transmeti més confiança,
i després se li obre la pantalla, diguéssim, del clic, on en forma de missatge de text, en aquest quadre de text lliure, amb missatge de veu, pot enviar la informació que consideri, d'altra banda també pot afegir altres arxius com captures de pantalla o imatges que donin suport al seu clic. Això és molt útil en casos de ciberbullying, veritat, on es poden enviar, no sé, converses de WhatsApp, per exemple, o una imatge que s'ha penjat a les xarxes socials. Per últim, se li demanarà si vol ser anònim o no. Si marca no ser anònim serà més fàcil, no? Perquè sabem qui és aquesta persona i podrem anar a parlar amb ella directament. Però no passa res, normalment són anònims els clics i permet igualment, com us he dit, l'intercanvi de formació. I per últim, ja l'última pantalla, un cop envia el clic, ja es mostra la pantalla de xat. El clic enviat desapareix per seguretat completa. En casos d'assetjament és molt important que això no hi hagi cap mena de traça. I se li mostra que el centre ha rebut aquest missatge i que el contestarà segons els seus protocols. Bé, simplement dir-vos també que heu vist, us he parlat dels interlocutors, que són aquestes persones que figuren a la web i a l'app com a persones susceptibles de rebre clics. Aquestes persones, que podrien ser educadors del centre, podrien ser TIs, poden ser en un centre escolar tutors, en un club esportiu poden ser entrenadors o tècnics. Aquestes persones, quan reben els clics, només poden veure el que aquestes persones reben. No poden veure si un altre company ha rebut una altra alerta. Això vol dir per això que ho hagin de fer de forma completament individual i no serveixin de l'equip en xarxa? No, en absolut. De la mateixa manera que si fos en el món real, no? Et vals dels teus companys i del treball en xarxa per la resolució dels casos. Doncs bé, si aquests interlocutors només tenen accés a la seva informació, hi ha un altre perfil, d'acord, haver resolt, que també és important i que pot correspondre, per exemple, a figures de més responsabilitat que vulguin i hagin de veure tot el que està passant a l'entorn, que és el perfil administrador. Aquest perfil administrador no pot rebre missatges, però pot veure tot el que està passant. Pot veure que ha rebut la Maria, pot veure que ha rebut el Carlos i també pot accedir a les funcions de configuració i, a més, estadístiques i mètriques molt interessants de cara a final de l'any o final de curs per veure quines són les tipologies que hem anat rebent en els casos i com les hem anat resolent. Bé, després de saber quines seran aquests presentació d'haver resolt al centre i se li explica als nanos què és, de què tracta, què poden explicar i també se'ls explica com ho faran. I el centre, per exemple, posa a la seva disposició aquest cartell, per exemple, on ho penjarà a diferents llocs visibles amb el seu codi, que, com us he explicat abans, és el que necessitaran per poder enviar els clics i que és específic a cada centre. Us mostro una mica perquè veieu aquest backend, us he explicat, heu vist abans les pantalles de l'APP, el que seria el jove que es disposa a enviar un clic, doncs es mostra una mica les pantalles del que veuria, per exemple, els educadors amb la web control. Tenim la pantalla inicial amb tots els clics rebuts. Tenim també, per exemple, el dashboard, que és la pantalla principal, la pantalla inicial del clic, on es pot veure el text enviat, si hi ha arxius adjunts, si és anònim o no. Per suposat, com us deia, hi ha la part del xat, llavors la web control té aquest mòdul que permet l'intercanvi d'informació entre ambdues parts, d'acord? I després hi ha tot un seguit de mòduls per incloure la informació corresponent al cas, des de la identificació, si sabem qui ha sigut o qui ha enviat el clic o qui està involucrat en el cas. Podem ficar les característiques, és a dir, de quina tipologia es tracta. Estem parlant que ens han fet fotos sense permís, estem parlant que hi ha una palla, estem parlant d'un possible cas de trastorn de conducta alimentària. D'altra banda, també permet incloure múltiples fitxers, i és que contempla el mòdul de gestió de fitxers que permet incloure tota aquella documentació rellevant que doni suport a aquest clic per part del centre, ja siguin, per exemple, actes de reunions, ja sigui, per exemple, informes psicològics,
i permet tenir-ho tot aquí de forma encriptada i completament segura. I l'interessant també és aquesta pantalla que veieu a la vostra dreta i és el que nosaltres anomenem historial PDF, i és que de forma automàtica hi ha una traçabilitat total del que es porta a terme i es genera un informe on tota aquesta informació queda reflectida. Llavors és molt important i molt útil per tindre tant un seguiment directe en un document com en casos de que necessitem en futures ocasions presentar aquest document a autoritats o altres tipus de figures perquè vegin quina ha sigut la traçabilitat del cas. Bé, uns quants highlights de la solució és que el fet de posar ulls on abans no existien permet conèixer problemàtiques abans i el centre disposa de tota la informació per tractar-les. I això és molt útil perquè ens ve el cas, el que està passant ens arriba directament, no ens arriba per un agent extern i ens permet també identificar conflictes quan són només conflictes, no quan els conflictes no s'han gestionat correctament potser i deriven cap a la violència, i aquí ens entenem, no? D'altra banda, el fet d'oferir un canal de comunicació complementari i donar veu als nanos i adolescents fa que es fomenti el lligam. Els estem donant una eina que porta confiança, els estem donant veu, doncs evidentment el vincle quedarà reforçat. D'altra banda, la importància que us he mostrat abans del llibre registre de l'historial PDF, i és que podeu tindre traçabilitat total de les accions portades a terme i quedaran reflectides en aquest informe. Bé, aquí hi ha una part important i és que l'anonimat i el poder enviar clics des de qualsevol lloc sense por a les represàlies, sense por a la vergonya, fa que s'activin els companys observadors molt importants en els casos d'assetjament, que abans, com heu vist de les primeres slides, més o menys hi ha 7 observadors per cada cas d'assetjament escolar. Llavors, activem aquestes persones que estan veient i potser tenen por de dir quelcom, actuarem molt abans. I, evidentment, donat que ho estem veient, no? Donat que les incidències que ens arriben, les alertes, són en fases inicials, doncs pel centre i per l'entitat i pel seu tècnic seran molt més fàcils de gestionar. No és el mateix el que us deia, gestionar un conflicte inicial que es podria portar a terme parlant entre ells i portant altres tipus de mediacions, per exemple, o resolució de conflictes, que quan un conflicte ja s'ha enquistat, els esforços no són els mateixos. I per últim, conseqüentment, a banda de l'efecte dissuasiu que us he comentat abans, el centre serà més tranquil, baixarà la conflictivitat i millorarà la convivència. Us mostraré un parell de casos, evidentment en tenim molts, però n'he hagut de triar almenys 2 per explicar-vos una mica de quina manera haver resolt pot ajudar de forma pràctica. Doncs el primer és en un institut públic d'aquí de Catalunya, és d'alta complexitat, llavors podeu saber que les problemàtiques són múltiples, les realitats són moltes i es pot generar un caldo de cultivo, que generi moltes problemàtiques. Però la qüestió és que el Bé Resol en aquest centre és l'eina estrella per l'educadora social i per les TIS, perquè l'utilitzen com a centre de recepció de les mediacions. I és que en aquest centre tenen un molt potent servei de mediació i utilitzen justament el Bé Resol com a porta d'entrada d'aquestes mediacions. Però és que, d'altra banda, també permet per la detecció d'altres incidències i problemàtiques. I és que, entre d'altres, per exemple, els alumnes han utilitzat Bé Resol per informar de les possibles baralles, de les baralles que s'estan organitzant entre ells a fora del centre, i el centre se n'entera i pot actuar fins i tot abans que succeeixin, no? És a dir, és curiós, no? Et pot vindre un nano que et diu «Ei, estan organitzant una baralla, 2 es picaran o el que passi, no? En el parc de darrere del col·le, demà a les 5:30, el centre se n'assabenta i pot actuar abans que fins i tot succeeixi». Llavors és molt important parlar no només detecció, prevenció. I d'altra banda, en l'àmbit esportiu, tenim el cas d'un club de hoquei que té una potent aposta pel treball en tècniques de gestió de conflictes. I és que
són diverses les accions que porten a terme el club per al manteniment del bon clima esportiu i la gestió de les emocions. Doncs en aquest cas, BResol és la solució que utilitzen primordialment per a la gestió dels casos i el manteniment de la traçabilitat. És l'eina que utilitzen per anar introduint tots els casos que reben i totes les accions que van portant a terme. És a dir, aquí no guanya tanta importància la part que ens fa famosa, que és la de l'app i la de la web per enviar aquests clics, sinó que justament per a ells la part més potent és el backend que els hi permet anar introduint totes aquestes accions en la resolució dels casos. Bé, són múltiples els centres als que ja ens trobem. Són més de 10.000 nens i adolescents que tenen a la seva disposició el BResol i al llarg de la nostra trajectòria ja s'han enviat, ja s'han rebut més de 7.600 clics. I sumant-ho, us mostro unes quantes referències dels centres que treballen amb nosaltres, ja us he dit abans, diferents punts d'Espanya, Barcelona, Andorra, també en el món esportiu, en diferents tipus d'esports. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. No sé si teniu preguntes, les resoldrem després. Si voleu més informació, que teniu les nostres dades de contacte. I si creieu que la vostra entitat, el BResol, us podria resultar d'utilitat i interès, contacteu-nos i estudiarem de quina millor manera podem portar a terme la implantació i el treball conjunt. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Ciara. Moltes gràcies de nou al Jonas també. Ara doncs, hem anat recollint algunes preguntes que ens han anat arribant. Us recordem que podeu seguir enviant preguntes si us en van sorgint de noves fent clic a la icona de preguntes i respostes que trobareu a la barra inferior. I llavors, per començar, amb una pregunta que podria anar pels dos. Com treballeu, o si es treballa, en coordinació amb serveis socials quan detecteu alguna problemàtica, no? Per la part de Digital Streetwork, no? Ja són treballadors socials de carrer, no? Com es fa aquesta coordinació potser amb altres serveis quan la problemàtica és complexa i en el cas de BResol, no? O sigui, més enllà com de la plataforma, si hi ha també algun suport, alguna eina com algun mecanisme, no? de coordinació amb altres serveis. Doncs qui vulgui començar dels dos. Començo jo, crec. Sí. Endavant, sí. Sí. Bé, en el cas de BResol, com us he mostrat, és una eina interna, no? És una solució interna per cada centre. Llavors, aquí podríem dir, no entrem, no? Però sí que és cert que, per la nostra banda, podem oferir suport, perquè sí que és cert que el centre, davant d'un cas que necessiti d'altres tipus de no autoritats, però de serveis socials, d'agents, de psicòlegs, doncs ells mateixos, evidentment, tenen els seus protocols que els mostren com per on han de tirar, no? Però sí que és cert que des de BResol oferim certes eines. Per què? Perquè la realitat que ens diu, i és que als centres molts cops a vegades poden arribar problemàtiques que no estan tan acostumats i no saben cap a on han de tirar. Doncs nosaltres, com us he comentat abans, tenim molta xarxa. Llavors, col·laborem amb moltes entitats, des d'entitats per l'assetjament escolar, en contra d'ell, evidentment, per a entitats que poden donar ajuda en cas de trastorns de la conducta alimentària. Llavors, sempre posem en connexió en cas de que un centre, una entitat necessiti ajuda en un cas, doncs els hi posem en contacte amb tots els serveis que nosaltres puguem tindre connexió i que els hi puguin ajudar en la resolució dels casos. Molt bé, molt interessant. Jonas, si voleu donar la vostra perspectiva. Sure. So, thank you for the question. Sí, esclar. Gràcies per la pregunta. Crec que tots podem estar d'acord que no tots els problemes es
poden resoldre a través d'una orientació i una ajuda digital i, òbviament, mirem de crear vincles amb altres entitats i amb altres serveis i també entre els serveis digitals i els serveis presencials. I per això tenim un treball de xarxa, de tal manera que cada street worker té una responsabilitat, com abans us comentava. A Baviera hi ha 7 districtes i una responsabilitat d'aquests street workers, de cadascun districte, és posar-se en contacte amb els serveis per als joves i amb les organitzacions sempre que detecten un problema complex, de manera que puguem proposar al jove que es posi en contacte amb aquestes institucions. Pot ser dir-los, doncs mira, aquestes són algunes institucions amb les que et pots posar en contacte, o els ofereixen, per exemple, posar-se en contacte en el seu nom amb aquestes institucions. Però bé, la combinació de presencialitat i digital és una cosa que encara no està molt establerta, que encara no és molt ferma, i a vegades s'ha d'anar provant perquè simplement no hi ha un concepte perfecte en aquest sentit. Thank you. I de fet, també per tu, Jonas, també ens preguntaven, no, com en aquest cas de que es donin com problemes molt complexos, que potser ja s'ha establert una confiança, no? Ens posaves l'exemple amb la Jenny, no, com a treballadora social. Aquests treballadors de carrer digitals podrien atendre també presencialment els joves si ho sol·liciten? Thank you for the question. Gràcies per la pregunta. Seria possible, però no és normalment així, com ho fem. Perquè, primer, que només són 14 treballadors socials digitals, aquests Digital Street Workers per tot l'estat de Baviera, i a més, d'altra banda, ja hi ha estructures i organitzacions existents per això. Normalment el que fem nosaltres és aquesta orientació digital i mirem d'oferir un pont cap a la presencialitat, si cal. A vegades cal i altres no. Altres vegades no cal posar-los en contacte perquè hi ha molts altres joves que necessiten algú amb qui poder parlar, amb qui compartir les seves emocions i sentiments. I també és cert que es tracta de generar aquesta confiança. I no és simplement que un cop t'han donat la confiança llavors la traslladis a una altra institució. Però quan una persona s'ha posat en contacte amb un d'aquests treballadors digitals, estaran més disposats a que se'ls transfereixi a un altre sistema. I els ajudem en aquest procés fins que hi ha hagut una interacció que hagi funcionat amb aquest altre servei. Ok, thank you. Una pregunta que ens diuen per Berresol, si l'accés a l'app o al web és lliure o si l'entitat ha d'estar validada, donada d'alta, si té algun preu, quin seria aquest preu? Gràcies per la pregunta. Doncs bé, no és lliure. S'ha de crear primer aquest codi que us comentava anteriorment. Primer s'ha de treballar amb el nostre equip com serà aquesta implantació, perquè no és, us ho he explicat ràpid, evidentment, però no és quelcom que poses en el centre i ja està. És a dir, s'han de decidir quines seran aquestes persones, se'ls ha de crear el perfil interlocutor, per exemple, el perfil administrador. Llavors, ja es crea aquest codi per cada entitat, no? Llavors, no és lliure, s'ha de fer un treball previ i sí, té un cost econòmic. És depenent si els preus són diferents, si és un club esportiu, si és una entitat educativa o si és una entitat d'oci, però a termes generals els preus varien a l'any entre 720 i 1.200 euros, perquè això depèn de diversos factors. Avaluem com és de gran de l'entitat,
si els centres són públics o no, llavors fluctuen per aquí. I entenem que en el procés, no, d'aplicar aquesta eina en un centre, ja sigui educatiu o d'oci, hi ha com una adaptació, no? I un procés com una personalització, com es fa això, com es formen també el personal del centre? Per suposat, sí. És a dir, no podem llançar Berresol a la selva, no? O sigui, en primer lloc, quan un centre està interessat en tindre Berresol, ja t'està dient com és el tarannà del centre, no? Ja t'estan dient que segurament ja estiguin treballant de forma paral·lela amb formacions amb el professorat, per exemple, han treballat els seus codis de conducta, han treballat els seus protocols, són centres preocupats per erradicar la violència, no? en el seu entorn. Llavors, quan es comença, abans de la implantació per se, es parla amb el centre, no? De quina serà la millor configuració, quins seran aquests perfils administradors, quins seran els perfils interlocutors, se'ls formarà sobre Berresol, sobre com funciona, sobre com han de portar a terme aquesta gestió, se'ls explicarà tant com funciona la part dels nanos, tant com funcionarà el back-end, que és el que és més important per ells, no? Llavors, sobretot en aquest tema, sí, hi ha formació global i és específic, no? És el que es deia, cada centre és un món, cada entitat és un món i té una necessitat diferent. Doncs Berresol es configurarà i s'adaptarà al seu entorn segons els seus requeriments. I en aquest mateix sentit, pel Jonas, també ens pregunten, no, que aquest servei és d'accés lliure i qualsevol jove, no, de Baviera hi pot accedir. Com entenem que funciona a la inversa, no? És des d'aquesta detecció dels treballadores socials. Què passaria si un jove volgués com accedir sense haver estat com identificat com a tal? So, Digital Streetwork Digital Streetwork és gratuït per la gent de Baviera entre els joves. I perdona, quina era la segona part de la pregunta? Disculpes. Que és un sistema, no, en el que vosaltres detecteu els joves, no? I per tant hi ha un missatge com d'alerta, no? Com s'atén, si un jove, per exemple, volgués ser atès, no? sense haver donat com aquesta alerta, funciona també des d'aquí? Yeah. Yes, it also works the other way around. Sí, també funciona a la inversa. Quan entrem, per exemple, en un servidor on els street workers no se'ls coneix encara, sovint són ells qui s'adrecen al jove. I quan més es coneix aquest servei entre els joves, també s'acaba fent de l'altra manera. En aquest sentit, hi ha diverses opcions perquè s'accedeixi als treballadors socials a través dels canals digitals. Per tant, els joves també poden parlar amb ells sense que necessàriament se'ls hagi presentat. Una altra qüestió molt específica. Deies, no?, que està dirigit a una edat concreta de població. Com sabeu aquests usuaris, no?, si responen a aquesta edat, no?, i especialment tenint en compte l'anonimat que permet els perfils online? Thank you for the question. Gràcies per la pregunta. Molt bona pregunta. I, òbviament, és una qüestió sobre la que hem hagut de buscar algunes solucions. També perquè és aquest primer servei per a Baviera. I, clar, és una cosa que no només es queda a Baviera, sinó que és tot el món. Per la part regional, fem servir serveis regionals, com el que us mostrava abans en el missatge d'on venia. Allò era una plataforma regional. Sabem que aquesta plataforma l'utilitzen joves, per exemple, d'una determinada regió.
I pel que fa a l'edat, doncs no em pots estar al 100% segur, sempre, però sobre l'abast d'edat, la gamma d'edat que utilitzen, per exemple, en la plataforma TikTok, doncs tendeixen a ser joves. No pots estar sempre al 100% convençut, però saps que normalment serà una branca d'edat perquè és així, la població que ho utilitza. Moltes gràcies. Tornant a la Ciara i a l'aplicació de Virresol, quines són les especificitats per dir que està dissenyat, no, per infants i adolescents? Quin és com aquest punt de proximitat que poden trobar? I creieu que seria aplicable a altres àmbits o altres col·lectius? Bé, per què diem, no?, que està enfocat a infants i adolescents? Bé, en primer lloc, perquè els hi demanem la seva opinió. És a dir, no hem fet un grup de tècnics i un grup d'adults, hem fet una aplicació, per exemple, o la part web i hem dit això ara és per infants i adolescents. No, és que des dels inicis l'aplicatiu i la web s'ha anat configurant, també demanant la seva opinió. D'altra banda, el fet de que tinguem una aplicació fa que estigui més a prop seu, perquè la realitat és que van sempre amb el telèfon mòbil, ens agradin o no. Llavors, és la seva eina i ho tenen integrat allà. I, a més, amb el tema de l'anonimat, el tema de que també ho puguin fer des de l'ordinador de la biblioteca, per exemple, no? En el cas de que jo no tingui mòbil, o des de la tablet de la meva àvia, aquesta capacitat per poder-lo utilitzar amb múltiples dispositius, el poder també el tema dels colors, de com són les preguntes, el poder tindre la imatge per l'interlocutor, que també els hi dona més confiança. Totes aquestes qüestions s'han anat configurant amb el temps i demanant també l'ajuda d'ells, que al cap i a la fi són els que l'estan utilitzant. I què m'has preguntat, segon? Perdona. Lo dels àmbits, sí, disculpa, sí. Mira, doncs justament Virresol té un germà, que és Corresol. És molt similar, però és molt similar, però no és igual. I és que Corresol té uns colors diferents i té un altre públic, que el públic són els adults. I Corresol s'utilitza per tema d'assetjaments laborals, pel frau, per la corrupció, per altres qüestions en el món de les organitzacions adultes, en les empreses, en universitats, administracions, múltiples. Llavors, sí, depenent de quin públic és el que tindrem darrere, doncs tenim una solució o tenim l'altra. Moltes gràcies. Molt interessant també com aquesta, que solucions, no?, que poden ser traslladables en diverses persones, en diversos àmbits. Ens pregunten també pel Jonas una qüestió que crec que genera com molt interès, no? I que també és tot l'aspecte, no?, de transferir aquesta tasca del treball social, no?, en els espais digitals. Com ja es coneix, no?, com el e-social work o el treball social virtual. Com ho treballeu? Com són els perfils dels treballadors que entren en el projecte? Quines habilitats han de desenvolupar, no?, com aquesta familiaritat amb aquests entorns virtuals? Yeah, that would be quite helpful. Sí, és útil, esclar. En primer lloc, els street workers són treballadors socials. Per tant, han de disposar de les eines que tenen els treballadors socials i dels coneixements que tenen. Però com que és un nou entorn en el que funcionen, doncs també han de tenir uns certs coneixements sobre l'entorn digital i sobre les xarxes.
Ja no només com funcionen les aplicacions i saber on han de clicar, sinó saber quin és el sistema que hi ha al darrere d'aquestes aplicacions, sabent que la majoria són comercials, sabent que hi poden haver qüestions relatives a les dades i que han de saber com tractar aquestes qüestions. També han de saber ajudar els joves quan hi ha problemes relacionats amb una xarxa social concreta. I això és una part molt important. I quan vam començar amb Digital Streetwork, vam veure que hi ha moltes coses que s'han d'anar aprenent amb la pràctica o i que potser no formen part de la formació per a un treballador social, perquè hi ha els coneixements digitals que no formen part d'aquest tipus de formació. Has de tenir un interès, d'una banda, en la feina, en la tasca social, però també has de ser una mica més creatiu a vegades. Thank you. And how, well, I don't know I how it's the case. no sé com és el cas a Alemanya, però Que m'he canviat d'idioma. Certament, o sigui, la qüestió de la formació del treball social, no? I la incorporació de la digitalització i aquesta perspectiva del treball online, doncs no és algo que estigui molt present, no? en la formació. I tampoc des de la part dels protocols, no? I els estàndards de treball. Com heu formulat, no? Aquests, com els protocols, com per exemple, no? Quines són, doncs, si teniu algunes paraules claus que activen, com activeu una intervenció online? Bueno, això, no? Quins serien aquests protocols que hi ha darrere de la vostra actuació? Sí, s'ha entès? Hi ha hagut traducció? Jonas? Oh, sorry. Yes, I follow. I'm just not sure if it's a question. Sí, perdona, no tenia clar que era una pregunta per mi. Sí, òbviament hi ha algunes paraules que ho activen, sí. Però el que fem és fer un seguiment, monitoritzar-ho, i com que som part de la comunitat, i si algú, per exemple, ha tingut un mal dia i diu he tingut un mal dia, això no vol dir necessàriament que necessiti orientació. Fem un seguiment durant diversos dies i si la persona ens diu més coses i ens diu que no es troba bé, doncs aquí ja seria un punt on l'oferiríem d'una ajuda, d'una orientació. També és molt personal, és clar. Dependrà de la urgència d'algunes coses. Si algú penja un missatge i diu no sé si puc seguir ja i puc parlar amb tu demà, doncs això ja assenyala una certa urgència i llavors, evidentment, mirem d'adreçar-nos a aquest jove. I del procés de després també depèn, hi ha alguns passos més estàndards, per exemple, de presentar-se, ser molt clars i molt transparents amb el que podem i no podem fer. També en casos d'urgència, doncs, referir els joves a entitats que els puguin accedir de manera més urgent, però també després dependrà molt una mica del que el jove o la jove ens vulgui que fem i ens demani que fem. Gràcies, molt interessant, la veritat. Tenim una pregunta per la Ciara i per Virresol sobre aquest rol dels nens i nenes adolescents observadors. Bueno, ja dèieu que hi havia com una sensibilització, una formació prèvia, no? en utilitzar l'eina. Com es cuida aquest rol i si són més persones com afectades directes o són més aquests observadors els que acaben informant? Doncs bé, de fet, és curiós perquè gran part dels clics són d'observadors a la gran majoria dels centres en els que estem.
Depèn també del tipus d'entorn, però per lo general és així. El 85% sol ser d'observadors. I la qüestió és que es veu com aquest rol es veu reforçat quan els mateixos alumnes veuen que hi ha una situació de violència, no? Jo ara tinc una solució a la que puc actuar sense que vegin que estic anant a parlar amb el profe, sense que vegin que m'estic involucrant. Llavors, aquest mateix observador veu com amb aquest petit acte de parlar-ho, d'explicar-ho, la situació millora. Llavors, això va generant efectes dominós, no? I boca a boca, perquè comença un, veu que això funciona, després comença l'altre, després comença l'altre, és a dir, els rols es veuen reforçats per la mateixa naturalesa, no? De com es va portant a terme la prevenció d'aquesta violència, no? I la qüestió és que els nanos veuen llavors també que el clima és millor, veuen que les persones assetjadores potser ja comencen a fer-ho menys, o que almenys s'ho pensen dues vegades, saben que hi ha ulls on abans no existien, llavors es veuen reforçats tots aquests rols, no? I aquests observadors no participants passen a ser participants, però no de l'acció de l'assetjament, sinó cap a la part de la víctima per donar-li un cop de mà. No sé si m'has preguntat alguna més. Era No sé si he justament completat això, no? I també entenent, no, que des d'aquest, com el que justament promou, no, el fet de que tinguis una eina digital, justament, no, com aquest anonimat de com resoldre el tema de qui ha sigut el xivato, no? Entenc que això també fomenta... Totalment, sí, totalment, perquè és que a més és un tema, el tema del xivato o ajudar, no? I és que ens ho diuen els nostres, vull dir, tot això són converses amb els docents i que els nanos estan molt preocupats, no? Perquè els nanos no volen ser uns xivatos. Llavors és molt important, no?, aquesta pedagogia, el fer-los veure la diferència entre ser un xivato i la diferència entre ajudar davant d'una situació d'injustícia. El fet d'ajudar quan un company ho està passant malament, no? Doncs trenquem una mica aquesta barrera, evidentment. Bé, una mica no, la trenquem molt, perquè bàsicament no se sap quin és l'alumne observador que ha explicat quina és la situació que està passant i demana ajuda, no?, davant d'aquests casos. Molt bé. I ara, com també ens deies, no, com aquest com a efecte multiplicador de la comunicació d'un a l'altre, no? En aquest cas, pel Jonas a Digital Streetwork, també s'ha donat aquest com boom d'anar el que seria com el boca-orella digital, potser, o vosaltres també heu fet una campanya de difusió del servei? Could you rephrase the question, please? Podries reformular la pregunta, si us plau? Deia que si hi ha hagut un efecte boca-orella com de transmissió de que aquest servei existeix, de que aquest servei funciona, de joves, entre els propis joves, diguem-ne, o si s'ha fet també una campanya de difusió perquè els joves coneguin el servei. So, in the beginning, like Al principi, de fet, durant uns mesos, els joves van anar coneixent mica en mica aquest servei, però ja no són només els joves adreçant-se als Digital Streetworkers, sinó que també estem una mica limitats en funció del número de treballadors socials digitals que tenim i hi ha molts joves que tenen aquesta necessitat de parlar amb algú. I hi ha molts joves que no disposen d'algú amb qui adreçar-se i busquen a gent que tinguin el seu entorn. Jo diria
que només estem una de les petites opcions que tenen els joves per recórrer a serveis d'aquest tipus. Sí que vam fer una mica de publicitat, però bàsicament jo diria que el que ens va ajudar és que molts mitjans de comunicació, molts diaris, per exemple, se'n van fer ressò i van informar de Digital Streetwork, a tota Alemanya, de fet, i també el boca-orella, el fet que algú expliqui a algú altre del servei i que es vagi difonent entre tots ells. Perquè no vam fer una gran campanya de màrqueting, no, massa cara. I des de que vau començar, quina evolució heu vist? Us heu anat trobant amb les mateixes problemàtiques? N'han emergit de noves? I també pel que fa als espais en els quals treballeu, heu afegit noves xarxes socials, plataformes? S'han fet servir les mateixes? So when we started, Quan vam començar, de fet, Digital Streetwork va començar com un projecte una mica com prototip, perquè era un servei que no havia començat a Alemanya. Teníem aquest concepte, una idea molt bàsica, i ens venia, òbviament, la inspiració de la tasca dels treballadors socials, però també d'altres projectes, però que no n'hi havia tants, amb la qual cosa vam haver de treballar i desenvolupar pràcticament cadascun dels passos que fèiem i, a més, amb aquesta tasca llarga de professionalitzar la part digital. I això tot just acabant el 2023 i ha estat, doncs, una evolució llarga sobre temes que ens hem d'anar trobant. Per exemple, la salut mental ha estat molt important, la sensació de soledat, els sentiments i sensacions de depressió, idees suïcides. Tots aquests temes que són molt habituals i si bé els joves parlen amb nosaltres de qualsevol cosa i és evident que la salut mental és un dels temes més importants i també tots els sistemes que tenen a veure amb els joves, siguin els centres educatius, siguin els joves, això serien una altra gran branca dels temes. Per exemple, els temes de la salut mental, d'una banda, i de l'altra, els temes, tot allò dels sistemes que fan referència als joves. I sobre les plataformes, veu començar amb algunes en concret? Heu anat canviant? Yeah, so we started working with some and we Sí, vam also començar a treballar amb algunes i els vam donar l'oportunitat als Digital Streetworkers a treballar amb les plataformes primer que ja coneixien i després vam anar-los capacitant cada cop més. I mirem de ser a totes les plataformes dels joves, TikTok, Discord, Snapchat, i cada cop també amb serveis de missatgeria. I, òbviament, hi ha determinats jocs, però estem limitats amb els recursos que tenim. I també anem canviant les plataformes. Quan hi ha una nova plataforma que apareix o d'altres plataformes que potser abans els utilitzaven els joves però que han anat canviant, per exemple, a Facebook ja no hi som perquè no hi són la majoria de joves. Doncs l'entorn digital és molt dinàmic en aquest sentit i nosaltres també mirem de ser tan dinàmics com és possible. Finalment, una darrera pregunta per la Ciara. També, no? Com en la mateixa línia, quina evolució heu vist des de
que veu començar i si us esteu trobant problemàtiques similars, han emergit de noves, també ens mostràveu abans com el panorama de diferents centres i entitats que fan servir la vostra aplicació. Com heu anat evolucionant en general? Sí, doncs és una mica també el que deia el Jonas, vull dir, vas amb una idea a vegades i és la pròpia realitat el que et va mostrar les noves temàtiques. És que us ho deia abans, que estaven molt enfocats al principi pel bullying i ciberbullying, però és que el bullying és una cosa, no? O sigui, el bullying no és només una agressió, és a dir, el bullying és una agressió repetida en el temps, on hi ha una disparitat de poder, no? I amb aquesta repetitivitat. Doncs la qüestió és que estàvem al principi enfocats en això, en la detecció del bullying, i la realitat et va mostrant que el que és millor potser no és detectar el bullying, que és important, sinó previndre'l. I com el preveus? Doncs en aquests estadis que conformen el bullying, no? Llavors el que s'ha anat veient amb l'ús de Berresol és que ja no detectes per se un cas d'assetjament, que també, sinó detectes aquests primers insults, aquests primers aïllaments socials que m'estan fent en el centre. M'han fet una foto. Què vol dir això? Què passarà amb aquesta foto? No? Farem abans, i no només això. Trastorns de la conducta alimentària, per exemple. Que de cop, doncs, arriben i han arribat. La meva amiga Maria em fa una setmana que a l'hora del pati tira el seu esmorzar. Comences a estirar el fil, què està passant aquí? Doncs són uns inicis de trastorns de la conducta alimentària. I cada cop, evidentment, les coses van evolucionant i el que ens comuniquen és que últimament els casos d'autolesions estan augmentant força. Llavors, cada cop sembla que les temàtiques evolucionen també segons el que està passant a nivell mental i s'està veient a nivell dels joves, ja ho hem parlat abans, com el suïcidi es conforma com a la primera causa de mort no natural, doncs hi ha els estadis previs, hi ha aquestes rumiacions, hi ha aquestes, molt abans, autolesions, regulacions emocionals, doncs això també és el que s'estava veient que es va detectant amb el Berresol. I no sé què més m'has preguntat a part del tema de les temàtiques. Sobre les que fan servei, entitats i centres que fan servei de... Imagino que ha anat també creixent, s'ha anat coneixent. Total, sí. Als inicis estava plantejat per escoles, per centres educatius, i llavors què et diu la realitat? Doncs que els centres educatius no són els únics entorns on hi ha infants i jovents. I on hem d'estar? On estan els infants i els jovents. Ja siguin entorns esportius, també centres de protecció, entre d'altres. I l'interessant de Berresol és que és intern, però quan parlàvem dels interlocutors també podem posar en connexió l'administració. És a dir, permet posar en connexió diversos serveis. I és que permet que un nano, amb el seu codi del seu centre, tingui, per exemple, 3 persones que són del seu centre, però és que potser aquest centre o l'Ajuntament, per exemple, d'aquest poble, posa a disposició el Berresol a totes les escoles o a tots els centres esportius i fa que un dels interlocutors sigui el servei que tenen d'atenció a la infància i a l'adolescència, per exemple, el punt jove, podríem dir-li. Doncs permet posar en connexió el servei que ja existeix a l'administració, que parla un idioma, com ho fem? Parlem un idioma ara amb els nanos, que és el digital, i fem que en la mateixa solució puguin tindre aquesta connexió, I això és molt interessant, la possible connexió entre les diverses entitats o serveis. Moltes gràcies, Ciara, moltes gràcies, Jonas. És ja moment d'anar concloent. Dono la paraula al Toni Codina, director d'eSocial. Bé, moltes gràcies, Jonas i Chiara. Acabem puntualment. Moltes gràcies també, Marina, per la conducció d'aquest interessant debat. Esperem que hagi respost a l'interès, les expectatives que teníeu en apuntar-vos avui en aquest nou Innobrec de la Fundació eSocial.
Després, com sempre, us enviarem les presentacions i l'enregistrament del vídeo de tot l'acte a les persones que hi heu participat. Per acabar, recordar-vos que per a propers InnoBreaks sempre ens podeu fer arribar suggeriments de noves a presentar si és que teniu idees a fer-nos arribar. I finalment anunciar-vos que el proper InnoBreak tindrà lloc d'aquí 2 mesos, el proper mes de maig, i que aviat us anunciarem la temàtica i els ponents d'aquest proper InnoBreak. Res més, moltes gràcies per la vostra assistència avui i fins aviat. Gràcies.